l'Associació Miquelets de Catalunya neix l'any 2005, el desembre del 2005, doncs per les inquietuds d'un grup de gent bàsicament de Manresa, però també d'aquí Castellgalí i de pobles de la Catalunya central, doncs per fer una associació de recreació històrica. Aleshores, bueno, nosaltres hem triat l'època de la Guerra de Successió perquè no estava massa vista i hi havia bastant desconeixement per part de la població en general i bé, a partir d'aquí doncs comencem a treballar, a fer prototipus dels uniformes i fins avui en dia. Nosaltres hem triat el nom de l'associació en honor dels miquelets, que són uns combatents regulars, però amb una forma de fer la guerra diferent a la pròpia de l'època. Fent el que avui en diríem guerra de guerrilles, però bé, eren gent que tenien els seus capitans i els seus coronels i cobraven també la paga i estaven en uns llistats, diguem, eren part de l'exèrcit. I bueno, aquests combatents van arribar a ser temuts, però fins al terror, pels seus rivals francesos i borbònics i castellans. Nosaltres hem agafat el nom de l'associació en honor a aquests combatents. Ara bé, nosaltres, doncs, a mesura que vagi creixent l'associació, volem anar representant diferents unitats militars de la Guerra de Successió. De moment hem començat amb el regiment de la Diputació del General, o el regiment de la Generalitat, que és un dels primers que es funden, el 1705, i bé, en el futur, a mesura que anem sent més associats, i per donar més color a les representacions, doncs farem altres unitats, de miquelets o regulars també. Home, a veure, nosaltres un cert interès per la història l'has de tenir, aleshores és cert que hi ha una part lúdica de passar-s'ho bé, de fer una mica d'actor, d'interpretar, de posar-se a la pell dels soldats i a veure, el ser un patriota o no, pensem que aquesta gent, aquesta època, defensaven reis. Avui en dia poca gent defensa reis, no? I les idees, les lleis que defensaven en aquell moment, avui en dia ens semblarien molt endarrerides i poc avançades socialment. Una altra cosa és que bé, hi pugui haver un cert component ideològic de tenir uns ideals, és a dir, per exemple, aquesta gent defensaven la seva llibertat. Bé, a nosaltres també ens agrada defensar la nostra llibertat, no? Una mica potser és el missatge que pretens transmetre. Ara, tu et trobes al camp de batalla, entre cometes, el camp de batalla fals, amb gent que representen el bàndol borbònic, durant la batalla ens estem engegant trets, però després ens anem a sopar i a fer la cervesa junts i riem i parlem, i la veritat és que el tema polític es deixa bastant al marge en aquestes recreacions. Companyia, alto! Guarda volta a l'esquerra! Primer de tot, aquesta és una activitat que t'ha d'agradar, no és una associació que t'ofereixi, sinó que tu vens a donar a l'associació i als espectadors que puguis tenir. I per tant, la despesa és una mica forta. Primer, t'has de fer soci, que val 30 euros l'any, això és el de menys, i després l'uniforme, vestir-se. L'associació, a través de subvencions i de les mateixes actuacions, cobreix una part de la despesa, però amb un miquelet de 9 en 9 equipar-se completament li pot costar uns 600 euros. I, a més, el fusell, si és un de 13 el posa a l'associació, però si és un fusell de debò, l'ha de comprar obligatòriament el figurant també, perquè és per temes legals, i li pot costar uns 400 euros més. Sí. No és una despesa menuda. Vale.
La idea bàsica és introduir la gent a la història pròpia del país, a través doncs, de que ho visquin, no? De que vegin la història el més vivament possible. Una cosa és un llibre o un documental, que pot ser més o menys fred, l'altra és doncs, que tu puguis tocar, veure els uniformes, les armes o fins i tot els estris dels civils, no? De la cuina, en fi, hi ha associacions que es dediquen a la part militar de la història i d'altres que es dediquen a la part civil i reprodueixen doncs, la moda de qualsevol època, ja siguin els ibers o la cort de Lluís XVIII o, en fi, o com nosaltres doncs, els regiments catalans de la Guerra de Successió. Associacions com les dels Miquelets de Catalunya, doncs, que estan experimentant, hem pogut experimentar amb ells doncs, com funcionen els vestits, recuperar doncs, una mica les tradicions militars catalanes, que eren molt importants perquè l'estat català doncs, tenia doncs, el seu exèrcit, doncs, són molt importants per la feina que fan, la feina històrica, la feina de divulgació històrica, la feina cívica, que ens ajuda en fi, a qualificar allò més important de qualsevol país, que és el coneixement i l'excel·lència de la seva pròpia societat. Com ressona, L'has mort o no? Ha ressonat fins a Montserrat, ara hi haurà un despreniment.